ja sabeu, el grup d'estudis defensem i protegim el patrimoni, que és una de les nostres finalitats. I quin patrimoni més valuós en aquest cas que un dels seus habitants? Això ja és un patrimoni, millor ja no pot ser, indestructible. En el grup d'estudis volem incorporar gent jove per continuar i millorar la nostra tasca. Creiem que això és fonamental. A Esplugues hi ha moltíssimes entitats, moltíssimes. Jo vaig quedar esgarrifada l'altre dia quan me'n vaig assabentar. No totes són culturals, però hi ha 215 entitats en un poble de 65.000 habitants. Això ja es veu que no anirà bé. En un moment o altre petarà. Correm el perill de repetir les propostes culturals i al grup d'estudis hem de ser imaginatius, intel·ligents, curiosos i sobretot hem de donar veu, com us deia abans, als més joves. Avui tenim amb nosaltres l'Enric Alzinet, que és patrimoni d'Esplugues. Quan el vàrem conèixer, molt aviat vàrem descobrir el seu interès pel passat històric del nostre poble i la seva joventut i el seu entusiasme ens va seduir. Molts de vosaltres l'haureu vist amb la seva petita càmera gravant per tot arreu. Li encanta la seva feina i se li veu. Però encara hi ha una cosa que li agrada més, que és investigar els fets històrics que ens han portat on som avui. Doncs la xerrada li ha donat molta feina i ha hagut de llegir moltíssim. I això de la feina m'ho corroborava fa un moment la seva mare, deia que ha hagut de treballar molt. La xerrada es diu Esplugues entre la guerra de successió i la guerra del francès. Sempre associem aquests fets amb les ciutats que han tingut algun protagonisme destacable, encara que fossin petites. Nosaltres no hem passat a la història per cap fet brillant, però el poble d'Esplugues hi era i ell ens explicarà com va anar, tot i que com això no som ni el timbaler del Bruc ni res de tot això. Quan ell acabi us informaré de tots els actes propers i després de la propera sortida el dia 15 d'aquest mes al Museu Nacional d'Art de Catalunya, que el Santi ja ho ha lligat tot. Us donaré tota la informació i si algú ja es vol apuntar en aquest moment ja avançarem. Ara doncs jo ja li passo la paraula a l'Enric i li desitjo molta sort. Vinga, que vagi molt bé. Bona tarda, il·lustre públic, benvinguts a la Biblioteca Pare Miquel d'Esplugues. Bé, abans de començar vull donar les gràcies molt especialment al grup d'estudis per donar-me l'oportunitat de fer aquesta xerrada avui aquí. I molt especialment al senyor Joan Puiggròs, que va ser el que em va ensenyar les portes d'entrada en aquesta entitat. Bé, la xerrada que avui escoltarem és una xerrada que té a veure des de la història d'Esplugues, des de l'any 1700 fins pràcticament ben entrat al segle XIX. És una xerrada que l'he documentat en funció de diversos llibres. Un d'ells és aquest, la monografia històrica de mossèn Esteve Carbonell. És aquest. Un altre és l'aproximació històrica d'Esplugues Llobregat, de Dolors Sanahuja i Roser Vilardell. És aquest. Aquí he trobat bastanta informació també. I després un altre llibre que fa uns anys l'Ajuntament enviava amb el pont d'Esplugues, que és un passeig per Esplugues, un itinerari històrico-artístic, que és aquest. Per posar en context la xerrada he fet servir altres llibres que parlen sobre la guerra de successió i tot el segle XVIII, que venen amb una enciclopèdia que va editar no fa gaire la revista Sapiens, que són aquests llibres, perquè els veieu que jo, vull dir, no m'he tret la informació de la màniga, vull dir que l'he basat en fonts reals i intentar fer-ho el millor possible. Començaré parlant de les plugues que ens trobem a l'any 1700. Com tots podeu comprovar, aquí tenim... les plugues del 1700 no s'assembla a les plugues d'actual ni en el nom. Per començar, el nostre poble, el poble d'Esplugues, es deia Santa Magdalena d'Esplugues. És normal, tenint en compte que era una societat molt religiosa, molt fanàtica, religiosament parlant, des dels ulls del segle XX, evidentment. Aquesta ciutat d'Esplugues, o aquest poble d'Esplugues, s'articulava entorn a dos nuclis de població que estaven ben delimitats. Aquests són el Raval de Sant Mateu, que és per on avui està, com alguns ja sabreu, jo no l'he conegut, però estava on actualment hi ha l'autopista, passa l'autopista. Un altre entorn de població que hi havia era el d'entorn de la Sagrera,
que és l'església amb l'entorn de masos que hi ha al voltant. Doncs són aquests els dos nuclis que trobem a les Plugues del 1700. No només això, sinó que també les Plugues la travessava una carretera, que era el ramal de l'antiga Via Augusta, que feia més de 1700 anys que estava allà. No hi havia una altra carretera. És a dir, això de la carretera reial serà posterior. Per tant, trobem una població petita, insignificant i que amb prou feines supera el centenar d'habitants. Bé, també trobem un hostal i una carnisseria. Ara, aquest hostal i aquesta carnisseria, com després veurem, hi haurà conflictes i enfrontaments entre els vilatans per aquesta qüestió, perquè aquest hostal i aquesta carnisseria, per fer-lo servir, feia falta un permís, un privilegi. I aquest privilegi era un privilegi que el senyor de Picalqués, el propietari del castell de Picalqués, la família, aquesta família, que era una família noble, era qui tenia aquest privilegi. I això serà des del 1387, que és l'any en el quan trobem per primer cop aquest privilegi per primer cop, i fins al 1610, que serà quan aquest privilegi se'l reparteixen, bueno, queda dividit entre el terme d'Esplugues, o sigui, el municipi d'Esplugues, i el senyor de Picalqués. Això portarà alguns conflictes, com podrem comprovar. I ens trobem una església gòtica. Una església gòtica que, de la qual he trobat una descripció de que ens va fer el baró de Maldà l'any 1770, i si, com vostès podran llegir aquí a la pantalla, deia així: té una bonica nau central coberta amb voltes d'ametlla i clau. Té planta rectangular. A cada costat de la nau hi ha dues capelles amb volta de punta d'ametlla i quatre altars. El campanar és quadrat amb 50 graons per pujar-hi, quatre finestrals i dues campanes. Aquesta és la descripció de l'església gòtica. He de dir que aquesta església, la que veiem aquí, és un dibuix ideal que ens trobem a la monografia històrica de mossèn Esteve Carbonell, que més o menys devia ser així. Aquesta església, més o menys. També hem de dir que aquesta església no tenia la mateixa situació, bueno, estava al mateix lloc on està l'actual, però la façana tenia una distinta orientació. Si entrava pel carrer de la Rectoria o carrer de Montserrat, d'acord? Davant d'aquesta església hi havia una placeta que se'n diu Plaça de l'Església, i on hi ha actualment la plaça Pare Miquel, allà hi havia una plaça que se'n deia Plaça de la Sagrera. Us ho dic perquè quan anem llegint documents de les fonts originals, aquestes places surten, i només és perquè sapigueu on estaven. Simplement és això. També teniu una estadística demogràfica que us he fet amb una gràfica, i bueno, veiem l'evolució dels habitants i de les cases. L'any 1705 ens trobem amb 100 habitants, un poble amb 100 habitants. Perdó, el 1705 ens trobem 22 cases i 100 habitants. 22 cases documentades, eh? El 1713 són 100 habitants i 20 cases. Aquí hi ha hagut un moviment de població, que també el veurem, el tenim documentat, eh? I el 1716, un cop acabada la Guerra de Successió, ens trobem 30 cases i 150 habitants, de les quals 22 estan documentades, i a l'estadística demogràfica, que de la qual també en parlarem, el 1716 jo he comptabilitzat 109 habitants, però aquí ens diu que hi ha 150. Després veurem per què. Molt bé, doncs continuem. Per posar-nos en context a la Guerra de Successió, a l'arxiu de Campí, el mossèn Esteve Carbonell, a la seva monografia històrica, va trobar una nota que parlava de la Guerra de Successió. I aquesta nota, si em permeten que us la llegeixi, diu així: al cap de 4 anys, per l'octubre de 1705, vingué a Barcelona l'arxiduc Carles III, que tan malament va correspondre a l'amor i sacrificis dels catalans Carles d'Àustria, el qual la gran aliança formada per Anglaterra, Àustria, Portugal i Holanda reconeixia com a verdader successor de la corona d'Espanya en lloc del duc d'Anjou. Per l'octubre de 1705 va desembarcar junt amb son exèrcit l'entremig de Montgat i Barcelona i Badalona, havent-se unit als sometents del Pla i de les muntanyes de Vic. Li juraran fidelitat molts pobles del Principat. He de dir que no tots. No tots li van jurar fidelitat, eh? Don Carles apareix als catalans com a defensor de les llibertats i constitucions de Catalunya, mentre que Felip de Borbó, malgrat haver jurat respectar-les, començava ja a oprimir-los. Bé, el document continua. Entre un descendent de la Casa d'Àustria, la qual havia respectat sempre les llibertats catalanes, i un descendent dels Borbons, que representava l'absolutisme de Lluís XIV, el rei sol, per cert, els catalans no podien dubtar. Com podeu comprovar, és un document escrit en un català del segle XVIII. No, està copiat literalment, eh? No he comès jo les faltes. Vull dir, això és un document que és així, idènticament. Per posar-nos en el context de la Guerra de Successió, trobem que el 1701, Felip V és proclamat rei a la Cort de Madrid, i per l'octubre ve a Barcelona a jurar les Constitucions de Catalunya.
En aquest jurament, el Christian, com molt bé va dir, es va acordar fer un donatiu al rei a canvi d'un donatiu. Els privilegis que ens va donar el rei Felip V van ser el Tribunal de Contrafaccions, que seria com una mena de tribunal constitucional d'avui dia. També vam un altre privilegi, que era que podíem enviar a Amèrica 3 vaixells l'any. Cosa novedosa. Per primer cop els catalans podem enviar vaixells a l'Amèrica, però només seran 3 l'any. Vull dir, no n'hi ha gaires. I bé, a canvi, a les Corts de Barcelona del 1701 i 1702, s'ofereix al rei, se li ofereixen 1,5 milió de lliures, 1,5 milió de lliures, que lògicament hauran de pagar els habitants del Principat, del territori de Catalunya. Com podeu comprovar, s'havia de fer un donatiu. S'havia de fer un donatiu. Això és una imatge d'una ampliació d'un mapa d'un setge de Barcelona anterior a la Guerra de Successió, aquest és del 1698, i és el més semblant a una fotografia d'Esplugues que he trobat d'aquesta època. És interessant, és interessant. Veiem aquí la muntanya Sant Pere Màrtir amb el coll de Finestrelles, i aquí el convent de Pedralbes. No es veu gaire bé, però sí, aquí està el convent de Pedralbes. És una imatge de setge. Gràcies a la cartografia de l'època, avui dia podem gaudir d'aquestes imatges. Com anava dient, el 1700... El 1701, com he dit, a les Corts del 1701 i 1702, s'ofereix 1,5 milió de lliures al rei, les quals el nostre poble ha de fer un donatiu, la part corresponent a el que és el nostre poble. El document del qual parlem és un acte del 26 de novembre del 1701, i diu, jo només llegiré el que està en negreta perquè hi ha molt de document, però deia així: vull que comptem a 26 de novembre de 1701, congregats a la plaça de la parròquia de Santa Magdalena, a so de campana, segons ús i costum. Amb tot el Consell de dita universitat manifestem que per donar forma i disposició a la divisió i paga tocant a la universitat i singulars persones de dita parròquia i terme de Santa Magdalena i de la taxa feta per raó del donatiu al rei nostre senyor, que Déu guardi, en les Corts Generals celebrades en la ciutat de Barcelona en octubre i novembre que correm d'aquest any. Per la molt il·lustre Junta de Medis de Barcelona, que ha taxat a la universitat i terme d'Esplugues una quantitat de 80 lliures. Bé, reunides dies passats aquestes les nostres autoritats amb la molt il·lustre junta al convent dels Pares Dominics de Santa Caterina de Barcelona, manifestaren que la dita Universitat d'Esplugues no podia pagar la quantitat imposada de 80 lliures. Reconeixent que pel número d'habitants i terratinents d'aquesta universitat i pel número de mujades de terra plantada i de conreu, era solament 495 mujades i 3 quartes, i les ermes són 125 mujades i una quarta, que solament podien pagar els dits habitants i terratinents 70 lliures. Tots els sobredits senyors del Consell diuen que aproven i que tot se faci en modo, en lo modo i forma exposat. Aquest document és molt interessant perquè ja comencem a veure cosetes que potser ens sonen o no ens sonen. Vull dir, per exemple, la lliura és la moneda de l'època, és la moneda que fem servir. El sou és la fracció de la lliura. No sé si aquí ho diu, no ho diu, però bé. Una mujada de terra equival més o menys a 4.900 metres quadrats. Això és el que jo he trobat, als llibres, això és el que diu. I, bueno, no cal dir que trobem curiós, no?, que es demana una rebaixa, però aviam, aquesta rebaixa... No sabem realment si realment finalment es van pagar 80 o 70 lliures. No he trobat documentació que així ho corrobori. Per tant, només ens podem quedar amb el que ens diu aquest document. Si continuem, a l'any 1702, trobem documentat un retaule. Es crea un retaule barroc per la Verge Santíssima del Roser. Un retaule que surt a la monografia històrica de mossèn Esteve, la qual he pogut extreure aquesta imatge, que no es veu gaire bé, però ja es veu que és barroc. Això és barroc. I el document que us he portat no deixa de ser un rebut pel qual es paga per fer aquest retaule barroc. I si em permeten, jo els hi llegeixo el que diu. Dic jo, Francesc Font, mestre escultor que avui contem a 14 de febrer de 1702, dia que he acabat de posar la retaula de Maria Santíssima del Roser. Joan Pere Majoral, obrer, jo, dit mestre Font, havem ajustat i passat comptes dels partits que tinc rebuts ja de blat, ja amb diners, i que són 176 lliures. És curiós, no? Que són per haver fet la retaula del dit Roser i de la iglesia de Santa Magdalena d'Esplugues i per lo
B, fa Pau Pineda, rector la present clarícia, i jo firmo de mà mia pròpia i en presència del doctor Francesc Cervera i notari de Barcelona, avui a 14 de febrer de 1702, Josep Font, mestre escultor. Si més no, és prou expeditiu. Molt bé, doncs seguim endavant, ens quedarem amb aquesta imatge, si més no. Sí, ens quedem amb aquesta imatge. Aviam. Si seguim els fets històrics del nostre poble, el 1613, trobem que mossèn Esteve ens diu que, segons diu l'historiador Pi i Arimon, les famílies del comte d'Arnius de Picalqués i de Can Cortada deixen el poble per fer acte d'acatament a Felip V. Recordem que Felip V, ara mateix, és rei de la monarquia hispànica, ha començat la guerra de successió, i bé, aquestes dues famílies marxen i se'n van a Madrid. Bé, ja tenim com a mínim dels 22 propietaris que tenim documentats, com a mínim dos ja sabem que són felipistes o pel partit de Felip V. I són els únics, curiosament, els únics que tenen títols nobiliaris. Si més no, això a mi em crida molt l'atenció. Jo crec que és prou interessant. Si seguim endavant, trobem que ja el 1705, ja ens anem directament al 1705, en el qual l'arxiduc Carles desembarca a Barcelona, com hem vist al document anterior, desembarca a Barcelona i posa setge a la ciutat de Barcelona. Que això també ens ho va explicar el Cristian Domínguez i ens ho va explicar molt bé. Bé, aquest setge ja havia precedit per un altre anterior, Vull dir, Carles III fa un segon setge a Barcelona en menys de 2 anys, vull dir, és interessant això. En aquest setge, el rei Velosca, que és el virrei de Felip V a Catalunya, finalment rendeix la ciutat, i és quan les autoritats catalanes accepten el rei Carles III, l'arxiduc Carles, com a rei legítim de la monarquia hispànica i com a comte de Barcelona. Fet això, això passa, l'arxiduc Carles convoca corts del 1705 al 1706, si no vaig equivocat, i al març del 1706, com he dit, els catalans o el Principat proclamem a l'arxiduc Carles com a rei legítim de la monarquia hispànica i comte de Barcelona. Tot seguit, al mes següent, a l'abril, trobem que Felip V posa setge un altre cop a la ciutat de Barcelona. Ja van 3 setges en menys de 2 anys, com aquell qui diu, si fa o no fa. Això és curiós, no? Aquest setge que fa Felip V a la ciutat de Barcelona amb Carles III a dins de la ciutat fracassa. Fracassa perquè quan Felip V ja controla el castell de Montjuïc per bombardejar la ciutat i sotmetre-la, es planta davant de la costa de Barcelona una flota anglesa i ha de marxar corre-cuita cap a França. És en aquest setge en el qual Felip V posa setge a Barcelona, és en el qual, com tots sabem, un setge a Barcelona no només és el cordó de setge i la ciutat, sinó el que hi ha darrere del cordó de setge també pateix conseqüències. I en aquest cas és el nostre poble qui pateix les conseqüències. Perquè durant el setge de Barcelona, segons ens diu mossèn Esteve, assaquejaren diverses cases del poble i l'hostal. De l'hostal també roben coses, tot i que l'amo i propietari de l'hostal és el senyor de Picalqués i és partidari felipista, però això no ho miren, es veu que això no ho miren. Van, saquegen i s'ho enduen tot. Però i a més s'enduen els ornaments de l'església, s'enduen la roba blanca, objectes d'or i plata, com és normal, i una tovallola de tafetà carmesí amb punts d'or i plata. A veure, en aquest detall d'aquest robatori de l'església trobem que s'emporten la roba blanca, però per què s'enduen la roba blanca? És interessant això, però és molt fàcil, perquè la soldadesca borbònica anava vestida de blanc. L'exèrcit borbònic anava de blanc. I per això s'enduen la roba blanca. Bé, quantes cases s'espatllen en aquest setge? No ho podem saber. No ho podem saber. Després, més tard, ja veurem que com a mínim una sí que pateix les conseqüències i que almenys està espatllada. Diu que està espatllada, però no sabem com ni quan. Però bé, això ja és una altra història. Bé, estem al 1706 i al 1707 la situació es radicalitza al Principat, la guerra de successió continua, i com és evident, i llavors trobem una nota que ens diu que les propietats dels partidaris de Felip V al nostre poble són confiscades per la Reial Junta de Segrestos del govern de Catalunya, govern austriacista, com és evident. I les notes, que estan aquí,
ara les veuran. Diuen així. Joan Solanes, pagès d'Esplugues, tenia arrendada la torre de Rafael Cortada a la Junta del Reial Segrest situada a la parròquia de Santa Magdalena d'Esplugues. I pel 10 de juliol del 1507, també la torre de Picalquers i l'hostal del comte de Darnius de Taverner eren de la Junta del Reial Segrest. Bé, doncs sí, és així. És així. Una altra nota, que a la qual és, no deixa de ser un rebut, en la qual ens explica que a la torre del senyor Taverner de Picalquers, que és el següent document, ens ho explica, que aquesta torre ha estat malmesa durant el setge del 1706. I el document diu així: a 9 d'agost de 1707, nosaltres, Mariano Calp, mestre de cases, i Jeroni Rancós, fuster de l'Hospitalet, tenim rebut de saber Buixeda, arrendador de la torre del senyor Taverner de Picalquers, arrendada ara per la Reial Junta dels Segrestos Seculars, la quantitat de 47 lliures i 18 sous. Aquesta S estranya són sous, és el símbol del sou, que com he dit abans és la fracció de la lliure. Per les obres fetes en dita torre, jo, Mariano Calp, i jo, Jeroni Rancós, hem rebut de saber Buixeda 100 lliures i 19 sous per adobar la torre del senyor Taverner de Picalquers, espallada l'any 1706 per los francesos i castellans que quan sitiaven Barcelona, en presència de Joan Bové, rector i notari d'Esplugues, i de Miquel Ferrés i de Francesc Roig d'Esplugues, testimonis. Bé, ja veiem que és prou explícit això, vull dir, no només això, sinó que a partir d'ara, veurem que Esplugues comença a fer moltes contribucions a la causa de l'arxiduc Carles, i en farà moltes. I això portarà més actes i més documents que són molt interessants, els quals, bé, jo vull llegir-los i compartir-los amb vostès, perquè jo crec que són molt, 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 molt interessants, perquè descriuen molt bé la situació que passa al nostre poble. Això ja passa a l'any 1708. Com he dit, Esplugues ha de satisfer donatius i contribucions a l'arxiduc Carles, o a Carles III, que és el rei de la monarquia hispànica a llavors. Bé, rei i no rei. Això és ja més complex d'explicar. Però bé, en el 9 de maig del 1708 trobem un donatiu que el poble d'Esplugues li fa a l'arxiduc Carles III per la seva causa. És un document que és molt explícit i que a més a més ens explica quin és el partit que pren el nostre poble, per quin partit es pren majoritàriament el nostre poble. I en aquest cas, ara veurem quin és. El document diu així: los jurats honors d'esta universitat, qui són Miquel Faura, pagès, i Lluís Casanovas, mas ho ve convocat el Consell General a so de campana, segons ús i costum, a la plaça de l'Església, per fi i efecte, si volen pagar los espluguems, los dit donatiu que demanen los fidelíssims diputats de Catalunya, segons consta una carta estampada del dia 23 de gener de 1708, i d'altra carta del rei, senyor nostre, del rei, nostre senyor Carles III, que Déu guardi, de dia de 19 del mateix gener, en les quals demanem lo donatiu voluntari per que és per quiscun mes de 15 lliures i 6 sous, i l'any 173 lliures i 18 sous, començant a pagar des del 1 de gener del dit 1708, i com del sobredit ne demanen acte, dit senyors diputats, si ens obliguem a pagar dit donatiu el Consell d'esta Universitat d'Esplugues. Perdó, l'ho dit donatiu. El Consell d'esta Universitat d'Esplugues ha resolt a tot, a una veu, que tots estan contents a pagar dit donatiu conforme demanen les dites cartes de Sa Majestat, que Déu guardi, i de los senyors diputats, i que de tot això se'n faça acte. Amb aquest document, bé, ja veiem que és molt curiós que un donatiu que demana l'arxiduc Carles III es paguin 173 lliures, i 7 anys abans, un donatiu que s'ha de fer al Felip V, se'n demanen 80 i el poble demana una rebaixa de 10 lliures a 70. És molt, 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 molt curiós això. Això en principi ja comença a veure's quin és el partit que pren el nostre poble, com deia abans. Vull dir, amb això ja comencem a veure que el nostre poble és purament austriacista. I això és el que diu la documentació, no m'ho invento jo, ho diu la documentació. Cap a l'any següent, l'any 1909, es tornà a convocar el Consell pel mateix objecte, però a més, en aquest Consell es va acordar fer un tall per fer el repartiment de la contribució entre tots els veïns.
Què és un tall? Com he dit, un tall, no sé si els que no d'allò, no, potser no ho sabeu, però un tall no deixa de ser el repartiment de les contribucions que ha de pagar cada propietari en funció de la seva riquesa. Com veurem més endavant, aquí a Esplugues es va fer un tall, es van fer talls, i no un, no, es van fer més d'un. Molt bé, una nova contribució que fa el poble d'Esplugues a l'any 1710 és una contribució que se'n diu socors de soldat. El poble d'Esplugues li paga el sou amb un soldat per l'exèrcit de Carles III. I el document diu així, a 13 de desembre de 1710, Domingo Fernández ha sentat plaça de soldat per lo terme d'Esplugues, per tot lo temps que sa majestat, que Déu guardi, lo haurà de menester, donant-li 5 reals de socorro cada dia que lo poble entregarà al dit senyor rei, començarà a córrer tot lo temps que estarà en servei o campanya, donant-li 2 reals per ell i 3 reals que seran per les armes que li entregaran. I quan torni les armes, que seran lo complement dels dits 5 reals cada dia, i si morís dit Domingo i tornant les armes al poble, dels 3 reals de cada dia que li tocaven, vol que lo senyor rector li diga misses, i si lo poble no cobra les armes de les 3 parts del diner, que el poble li deurà del dit socorro. Vol que 2 parts se tornen al poble i que la tercera part per a misses per a la seva ànima. Bé, és prou interessant aquest document. I més no graciós, no? Perquè és que, clar, el català d'aquest segle és un català molt divertit. Jo de veritat m'ho he passat molt bé fent aquesta recerca. Continuem. Bueno, com els anava dient, com el poble veu que se li venen moltes contribucions al damunt, pues decideixen fer una avaluació de propietats per fer més tard poder fer els talls i poder fer les contribucions. És a dir, que en funció del que tingui cada propietari, pagar més o pagar menys. I això ho explica en aquest document, ho explica molt bé. I l'acte diu així: Vull a 26 de juny del 1710, en la rectoria de Santa Magdalena d'Esplugues, bisbat de Barcelona, a instància dels honors jurats del dit terme, qui són Enguany Pau Pi i Pere Romeu, a so de campana, segons ús i costum, s'ha congregat l'ú consell de dita universitat i m'han requerit a mi, notari, a baix escrit, que prengués l'jurament i relació dels honors Jacinto Fatjó i Francesc Campreciós, pagesos de Sant Just i pastor d'Esverns, experts elegits i cridats per los sobredits jurats i consentiment del senyor Beguer de Barcelona, per a que dits experts amb jurament prestat en el poder del Valle, qui és Pau Pi, han fet l'averiguació de les terres i havers de cada un dels habitants de Santa Magdalena d'Esplugues a fi i efecte per arreglar los talls que es faran en dit terme per quan molts es queixaven i no volien pagar dits talls per considerar desiguals. I així cada un paga per lo valor que té, com és just pagar d'aquí en endavant. I en dit averiguació hi consta lo memorial que m'han entregat dits experts el dia 25 de maig de 1710, lo qual és posat en l'armari de les demés escriptures. Lo valor de cada heretat de cada propietari és el següent. I és això. Aquí veiem l'avaluació de propietats. I aquí veiem, doncs, molt clarament, és molt curiós això, que la persona més rica del poble o la família més rica del poble no tingui títols nobiliaris, i és el senyor Ramoneda. És la família que vivia a Can Ramoneda. Sí, senyor, sí, senyora. El segon i tercer més rics són els que ja no hi són, que són austriacistes, són el comte d'Arnius de Picalques i el Rafael de Cortada. I després ja veiem Pau Pi, Josep Novell... Aquesta és la comptabilitat de totes les propietats que hi ha en Esplugues. Com he dit, la qüestió es va complicant, cada cop s'han de pagar més contribucions, i llavors què ha de fer el poble? El poble ha de treure diners d'on sigui i com sigui. Doncs molt bé, doncs el poble, aprofitant l'evidentesa que el comte d'Arnius no hi és, perquè com he dit abans, el comte d'Arnius no hi és, decideixen fer un hostal. Deixen fer un hostal per tenir un negoci, i aquest negoci repercutirà econòmicament en el municipi i els beneficis d'aquest negoci seran per al municipi. Però què passa? Aprofiten l'evidentesa que el senyor comte d'Arnius no hi és, perquè així no hi haurà ningú que se'ls pugui oposar com havia passat anteriorment. Com els he dit al principi de la xerrada, el fet de poder tenir hostal era un privilegi que s'atorgava i que tenien atorgats la família comte d'Arnius de Picalques. Des del 1387 fins al 1610 aquest privilegi va ser exclusiu d'aquesta família. A partir del 1610 aquest privilegi ja no és exclusiu. També el fa servir la parròquia. Bueno, la parròquia o Universitat d'Esplugues, que per cert, volia dir que la Universitat d'Esplugues seria com avui dia seria l'Ajuntament. La Universitat és com el protoajuntament de l'època, perquè ens entenguem. Doncs bé, trobem que s'acorda fer un... s'acorda demanar el permís per fer un hostal.
I l'acte diu així: vull a 6 del mes d'agost del 1710, congregat i ajustat del Consell de la Universitat de Santa Magdalena d'Esplugues, a so de campana del Consell, com és ús i costum, a la plaça de la Sagrera. Compte, aquesta no és la plaça de l'Església. La plaça de la Sagrera jo considero que està on actualment hi ha més o menys la plaça Pare Miquel davant de l'Església. Jo considero que és aquesta. Segons la investigació que jo he fet, jo crec que estava aquí. Què més? A la plaça de la Sagrera. Fou acordat demanar al batlle general de la facultat privativa de tenir hostal, carnisseria, i així tot el Consell aprova aquesta súplica. És curiós. I la súplica diu el següent: molt il·lustre senyor per los antecessors de vostra silla, cosa de 24 anys és a dir, feia 24 anys, i concedir establiment als jurats i universitat del terme de Santa Magdalena d'Esplugues per poder tenir dita universitat, fleca, hostal, carnisseria, botiga de pesca i de més coses convenients a la utilitat pública del poble i comoditat dels passatgers que van i venen, i així també a fi de que dita universitat pogués millor suportar els molts i continuats gastos i altres coses indispensables i concernents al servei del rei Nostre Senyor, que Déu guardi, i utilitat pública, trànsits de soldats i la palla que gasten, supliquen els dits jurats, los sia concedit per vostra silla als establiments de fleca, hostal, carnisseria i pesca que ja posseien pagant quiscun any una cosa moderada. Havia de ser així, perquè uns 6 dies després, concretament el dia 12 del mateix agost, el batlle general, que seria el responsable polític de la vegueria de Barcelona, segons el que jo he llegit, aquest batlle autoritza el permís perquè els jurats d'Esplugues poguessin tenir aquest hostal i així poder tenir un negoci que repercutís econòmicament millor al municipi. I evidentment, si el municipi té més diners, pot pagar millor les contribucions, i els veïns i els d'Esplugues no han de pagar de la seva butxaca aquestes contribucions. Jo crec que té força lògica això. Doncs bé, cosa que havia de ser així, perquè uns mesos més tard trobem que el 25 d'octubre del 1710 congrega el Consell General en la rectoria. Aquest cop es reuneixen a la rectoria, devia ploure a fer mal temps, perquè és curiós. En la rectoria de Santa Maria Magdalena d'Esplugues, a instància dels honors Pau Pi, batlle i jurat primer, i Pere Romeu, jurat segon, a so de campana del Consell, fou proposat i ajustat pel dit Consell d'Esta Universitat i Parròquia d'Esplugues en manllevar 100 lliures a Josep Ramoneda per fer una casa per hostal en la costa del Serrat, en el camp de Gervasi Bofill, prop del camí reial, del producte que la universitat treu de l'hostal, fleca i carnisseria, els jurats tornaran d'aquí a 3 anys 106 lliures al dit Josep Ramoneda. És curiós. És curiós perquè, evidentment, a qui li havien de demanar els diners? Pues, lògicament, al país més ric del poble. És curiós perquè els hi fa un préstec de 100 lliures i li hauran de tornar al cap de 3 anys 106. Tant de bo avui dia un banc et donés aquest marge tan bo, no? Sí, és curiós. Bé, on estava aquest hostal? Jo calculo personalment, crec que estaria més o menys a l'alçada on està actualment, o una mica més amunt d'on està la Nestlé. Perquè per allà passava el ramal de la Via Augusta i havia d'estar per allà. Perquè, clar, evidentment, a l'hostal de Picalques, lògicament, no el poden fer servir perquè està confiscat i no el poden fer servir. I per això han de construir-ne un de nou, aquest cop només per la Universitat d'Esplugues. Continuem. Una altra contribució que s'ha de fer. Per cert, m'he oblidat de dir una cosa. Jo estic fent servir la paraula contribució i no impostos. És que aquí a Catalunya es pagaven contribucions i no impostos en aquella època, segons tinc jo entès. Bé, doncs, una altra. En aquest cas és una altra, no el llegiré sencer, lògicament, perquè això ja és més de lo mateix, però s'acorda fer un tall de 66 lliures per cada mes mentre duri la campanya per pagar els 3 matxos del terme d'Esplugues que fa per l'obagatge del rei senyor nostre Carles III, que Déu guardi. I aquest és el tall que es fa, i cada propietari, en funció de la seva riquesa, ha de pagar doncs, 9, 7, 6... A veure, diu que s'havien de pagar 66 lliures. Jo he comptat i en surten 60 amb 50 sous. Això és el que jo he comptat. No crec que sigui així. Jo crec que això és el que he trobat jo a la informació i no crec ben bé que sigui així. Però bé, si més no, tenim un exemple de quines són els talls que es van fer a Esplugues en aquella època. Continuem. Bé, ara ja ens trobem en ple setge de Barcelona, i estem al 1713, i com tots sabem, cap a l'estiu així del 1713
comença el 16 de Barcelona, potser una mica abans, ara, no, ara m'ha estat al cap, vostès em sabran despensar, però bé, el que ens interessa, que ha començat el 16 de Barcelona i cap al novembre fou imposada una contribució molt forta per l'exèrcit, pel manteniment de l'exèrcit borbònic a Catalunya a tots els pobles on estava aquest exèrcit. I justament aquí a Esplugues, tenim aquest exèrcit, el tenim, o, bueno, no sé si bé el tenim o no, però com a mínim imposen una contribució. És un document que ens donarà un detall interessant, molt interessant. Ja veureu per què. El llegirem, vale? D'acord, de dijous al 14 de novembre de 1713, congregant-lo consell a toc de campana, a instància dels honors, Magí Carbonell, Batlle i jurat major, Josep Baixes, jurat segon, en la present rectoria de Santa Magdalena d'Esplugues, bisbat de Barcelona, per tractar de coses útils i concernents al servei de Déu i quietud del dit terme, assistiren al Consell dels sobredits batlles, jurats, a més Pau Pi, Gervasi Bofill, Josep Ramoneda, Joan Casas, Antoni Coll, Lluís Casanovas, Gervasi Davi, Jacinto Casas, Joan Lligades, Pere Romeu i altres d'aquest terme, els quals elegiren a Pau Pi, Gervasi Bofill i Pere Romeu Masover per àrbitres i experts que facin los talls segons sa consciència, coneixeran ser just i amb jurament fet en presència de poder, i poder de mi, notari, a baix escrit, i així mateix juren los demés sobredits de tenir per ben fet i agradable tot lo que faran dits experts i requerint a mi, notari, n'allevés acta amb totes les degudes forces i requisits que en semblants casos se deuen fer. En aquest cas, aquest document es fan els talls i aquests talls, com he dit, venen imposats per l'exèrcit invasor. Bé, aquest document ens dona una... si us adoneu, és una contribució que es fa, però no sé si no us heu fixat que no diu res en nom del rei, Nostre Senyor, que Déu guardi. No us heu fixat en això? I que, a més, aquest document diu per les coses útils i concernents al servei de Déu i quietud del dit terme. Això, jo penso, és una qüestió personal meva, això és una cosa personal meva. Jo crec que aquesta contribució es feu sota amenaça i coacció. I evidentment, no tenim, perquè segons ens diu el llibre de mossèn Esteve, no tenim el total del que s'ha de pagar, però sí que tenim els talls fets, el tall superior, el tall major, el tall tercer, el tall quart i el tall quint. Evidentment, aquí els teniu. Bé, ens anem apropant, i ara arribem ja al desembre del 1713. Aquest document és el document, per mi, clau i el desenllaç del nostre poble en aquesta guerra. És el document que també els he dit a títol personal, que és un document que és el que a mi em va esperonar a fer aquesta xerrada i aquesta investigació. És un document que ens dona moltes dades i a més ens diu com va acabar el nostre poble, en quina situació va acabar. He de dir que és el mes d'això, el document que els he llegit abans és signat al novembre, és escrit al novembre, i aquest és el 25 de desembre. I diu així: els 25 de desembre arribaren a Esplugues tropes castellanes i franceses manades pel duc de Pòpoli per aprendre Barcelona amb el duc de Berwick, defensant-se Barcelona sola i el castell de Cardona sense rei, per haver-se retirat Carles III al ser nombrat emperador d'Alemanya. En aquests temps tan dolents de guerra, tots els homes del poble han marxat, quedant jo, rector, tot sol, amb los vellets, dones i criatures. En aquest poble d'Esplugues, les tropes forasteres espatllaren 12 cases i només n'hi quedaran 10 sense espatllar, per haver-los dit jo que en el poble no hi havia més que vells, dones i criatures. De la rectoria s'han emportat tota la roba blanca que han trobat i han destruït i cremat molts llibres d'escriptures, pergamins vells dels censos i altres documents de molta importància d'aquesta parròquia i universitat de Santa Magdalena d'Esplugues. També s'allevaren 5 parells de bous, 4 matxos, 7 ases del poble i tot el que pogueren robar de l'hostal i de les demés cases, havent deixat aquest poble desgraciat i arruïnat. Aquest document ens dona una pila de detalls, una pila, i se'n poden deduir més, a més. Bé, què ha passat aquí? A veure, el setge de Barcelona ja fa mesos que dura. Qui el dirigeix és el duc de Pòpoli, un general que, pel que tinc entès, li agrada fer els setges amb un pim-pam. O sigui, aquí llego i aquí os mato. O aquí arraso, com aquell qui diu. Bé, aquest setge estava ja durant massa i ell posa en pràctica una política de terror, no només a la ciutat de Barcelona, sinó també als pobles del Pla de Barcelona i tot el Pla del Baix Llobregat. És molt interessant perquè les tropes que arriben a Esplugues aprofiten l'evidentesa que tots els homes del poble han marxat a veure el setge de Barcelona per defensar la ciutat i fan això que diem, no?
Un altre cop se'n torna a endur, com diu, es torna a endur tota la roba blanca. Ja hem dit per què, no? Perquè havien de vestir, a la soldadesca francesa de color blanc. Bé, també se diu que se'n van pels llibres i els documents, els censos i tot això. Per què? Pues molt fàcil, això és molt interessant. És una suposició personal, però té força sentit. El que jo penso és que se'n van a la rectoria, s'emporten aquests llibres per anar a veure quines cases són més riques, així poder-les espoliar millor. Té força sentit, Té força sentit si ho pensem fredament. I bé, què més? També s'emportaren documents de moltíssima importància. Segurament en aquest setge, en aquest succés, també s'enduen els permisos de pertanyir l'hostal, la carnisseria, tot això, que com veurem més endavant, això passa, I ho confirmem, i a més a més els hi confirmaré després. Bé, ja veiem que de 22 cases documentades, 12 són espatllades, cremades o arrasades, i només queden 10 sense espatllar. Jo considero que serien aquestes casetes que hi ha entre el Raval, el que és la Sagrera, i de cases aïllades, alguna també, no? Però bé, és això el que ens diu el document. Jo considero que és prou interessant. I em penso que no em deixo res més. Em penso que no. Bueno, abans d'acabar amb això, bé, arriba l'11 de setembre, 1714, i com tots ja sabem com va acabar allò, no? La final, el setge de Barcelona, acaba amb la caiguda, final de l'estat feudal català i bé, doncs, final del sistema constitucional català també. Quines són les conseqüències polítiques que pateix el nostre poble, a part de les conseqüències físiques que ja els he explicat? Doncs bé, que els partidaris de l'arxiduc Carles, en aquest cas, se'ls hi són confiscades les propietats, com havia passat anteriorment amb els propietaris que eren partidaris del Felip V. I en aquest cas, l'únic que tenim documentat és el Magí Carbonella, Can Carbonell. Era batlle d'Esplugues el 1713, o sigui que era el responsable polític del poble en aquella època. Per tant, qui havia de menjar-se el marron o patir les conseqüències havia de ser ell, com havia de ser lògic. I aquestes propietats no li seran retornades fins al Tractat de Viena el 1725. Perquè el 1725, com tots sabeu, tots sabem que la guerra de successió acaba el 1714, però la guerra diplomàtica continua durant tots aquests 10 anys fins al 1725, al Congrés de Viena. Bé, en aquest congrés, finalment l'arxiduc Carles renuncia al tron oficialment i legalment, renuncia oficialment als seus drets sobre el tron espanyol, i Felip V deixa de tenir pretensions sobre els territoris italians. I en això li són retornats els d'allòs. Bé, en aquesta època hi ha documents, perquè el tema del cas dels catalans va ser un tema recurrent a les cancelleries europees després de la guerra de successió, i fins i tot Lluís XIV, avi de Felip V, que això m'he descuidat de dir-ho, fins i tot li deia al seu net, li deia: moderar la severitat con la que queréis tratarles a los catalanes, en cuando rebeldes son vuestros súbditos y deberéis tratarlos como un padre, corrigiéndolos, pero sin perderlos. És prou explícit, això. Sí. I una carta, un cop ha acabat la guerra de successió, una carta enviada entre Barcelona i Viena, entre austriacistes catalans i austriacistes de Viena, catalans també, que havien anat molts allà, aquest fragment és prou dur, perquè a mi em va espantar, quan el vaig trobar em va espantar bastant, no? Diu: los que ejecutan en este país no es cosa natural, y si Dios no pone remedio, creo que pretenden acabar con todos y poblar la tierra con otra gente. Vull dir, això és acollonant, no? Van perdre l'expressió. I bé, ara ja passem, i ens n'anem al 1716. En aquest any, segurament ja és una disposició de les autoritats borbòniques, es fa una descripció del terme d'Esplugues en aquest any, el 1716. I a més es fa una estadística demogràfica que ens diu quantes cases hi ha, quanta gent hi viu en aquestes cases. I bé, si em permeten, jo els llegeixo l'acta, perquè jo crec que és prou explícita. Fins i tot ens determina fins i tot els confins del nostre terme. Diu: relació del terme de Santa Maria Magdalena d'Esplugues, bisbat de Barcelona, feta a 16 de març de 1716.
El terme d'Esplugues té un quart d'amplada i mitja hora de llargada i de circunferència una hora i mitja. Afronta a Sol Ixent amb lo coll de Finestrelles i amb lo torrent de Gornal fins a Hospitalet. A migdia amb lo camí reial que va de Barcelona a l'Hospitalet i passa per la Gavarra dins el torrent Fondo de Cornellà. A ponent part amb lo terme de Sant Joan d'Espí i amb lo torrent de Quadramont, avui dit de la Font Santa, i part amb lo terme de Sant Just d'Esvern i part amb lo terme de Sant Just d'Esvern. A tramuntana, amb serra de Sant Just, del Puig Marrubí, fins al Puig d'Ossa, o de Sant Pere Màrtir. Té 700 mujades de terra que solament són 300 conreuades per no haver gent treballadora al poble a causa de la guerra. 400 mujades són de terra erma. Recordem que una mujada de terra equival a uns 4.900 metres quadrats. Continua així. Es cull mestall, ordi, blat, civada i vi. El blat es paga uns anys, amb altres, a 25 rals la quartera. La quartera, això, no, segons he llegit, la quartera equival a uns 70 litres cúbics de gra. Això és el que jo he llegit, eh? Mestall, sí, aquí. Mestall a 18 rals la quartera, l'ordi a 10 rals i la civada a 15 sous la quartera i el vi a 10 rals la càrrega. La càrrega són uns 120 litres. Una càrrega són 120 litres, eh? El poble paga delmes i primícies al rector d'aquesta parròquia, al monestir de les monges de Sant Pere de les Puelles i al senyor comte de Darnius de Picalquer. De 11 quarteres, cada pagès deu pagar una quartera pel delme i de 31 quarteres deu pagar una quartera per les primícies. El poble consta de 22 cases entre grans, mitjanes i xiques i d'aquestes, algunes estan en ruïnes per la guerra. La universitat paga al rector cada any 100 lliures i 100 sous i a la batllia general 60 lliures i 60 sous cada any. Quan se presenten gastos extraordinaris pel servei del rei o de les altres coses, es fan proporcionalment 5 talls entre els amos que viuen dintre i fora del terme d'Esplugues. Els jornals que guanyen els pagesos són de 7 sous cada jornal o cada dia. Al poble hi ha generalment 8 parelles de bous per llaurar, 7 matxos i 8 ases. És un document molt interessant, o sigui, és una fotografia del nostre poble en aquella època. Si som prou imaginatius, podrem veure que és molt interessant, almenys jo ho trobo molt interessant. I bé, aquí trobem una estadística demogràfica que si l'hem de llegir ens podem tornar bojos, però bé, trobem, doncs, per exemple, la casa de Ramoneda, viu amb sa muller, 5 fills, 4 mossos i té criada. El comte d'Arnius de Picalquers, que viu a Barcelona, té la torre a prop del camí que va del Raval a Pedralbes i el seu masover és Jo José Farrés, que viu amb la seva muller, la mare i un mosso. També hi ha algunes... la casa rectoral. Amb aquesta són 22 les cases que hi ha al poble d'Esplugues amb les famílies. Està la rectoria situada davant de la iglesia i al cantó de l'Evangeli. I té un portal que està davant de les escales de la iglesia i un altre portalet que dona a la plaça de la Sagrera que està tocant a la casa de Joan Casas. També hi ha algunes casetes de gent pobra i 26 propietaris de terra sense casa que viuen fora del terme. Aquesta última línia que els acabo de llegir ens dona un detall interessantíssim. Quan hem començat la xerrada, els he dit que el 1616 jo havia comptat 109 habitants, però que la documentació que jo havia trobat en surten 150 i 30 cases. Doncs bé, doncs aquestes casetes de gent pobra deuen ser la diferent, aquestes casetes que no estan documentades, però deuen ser aquesta la diferència entre 22 i 30, les casetes d'aquesta gent pobra que hi viu, no? I la diferència de població entre 109 i 150, doncs aquesta és la gent pobra que hi devia viure. No puc assegurar on estan, jo crec que estaven totes al Raval, crec jo, eh? Són aquestes casetes que hi havia al Raval, que jo no he tingut la sort de conèixer, però sí que he pogut veure en fotografia. Alguns de vostès sí que hauran pogut conèixer aquest barri. Alguns no han tingut aquesta sort. Doncs bé, continuem. I ara ja ens n'anem ja al 1723. Torna a haver-hi un conflicte, i aquesta vegada és un conflicte que enfronta les autoritats polítiques del nostre poble, amb les autoritats del poble de l'Hospitalet al 1723. Bé, ens trobem 1723. Bé, aquí hi ha una... no llegiré el document perquè anem curts de temps, però jo els hi explico, perquè pràcticament me'l sé de memòria. Bé, com els deia, hi ha un enfrontament entre les nostres autoritats i el terme de l'Hospitalet, perquè resulta que el rector de l'Hospitalet volia emportar-se primícies que eren del nostre poble, i al nostre poble diuen, compte, això no pot passar. Hem de fer una súplica a la Reial Sala Criminal perquè dirimeixi qui té la raó.
es fa un escrit, una súplica, que descriu el que havíem llegit a la descripció del 1716 i ens diu més o menys allò. I a part porta adjunta aquesta imatge. És una imatge molt maca. És una còpia de la, com diu, una còpia de la demarcació del terme parroquial d'Esplugues feta per rector Montseny Felip Sobirà el 1723. Veiem que bé, ens delimita prou bé el terme i ens dona una dada, ens dona dues dades molt importants. La carretera antiga del Raval és encara la via Augusta i l'església mira cap a migdia, com els he dit abans, un altre detall interessant. I el dibuix de la Torre de Picalquers és un dibuix que s'assembla molt a la Torre dels Lleons que tenim avui dia. Per tant, que això ja ho veurem, perquè resulta que el 1714, quan acaba la Guerra de Successió, aquest castell s'enderroca. Però això els explicaré després. Continuem amb el tema de l'hostal. Torna a haver-hi enfrontaments amb l'hostal, com ja els he dit. A veure, el 1721, Magí Carbonell torna a ser batlle d'Esplugues i demanen al batlle general, en aquest cas serà el corregidor del corregiment de Barcelona, la confirmació de la facultat privativa de tenir hostal al nostre poble, que ja havien tingut els jurats el 1710. Què passa aquí? Que com el comte de Darnius també tenia aquest dret, s'hi oposa frontalment. I la qüestió s'allarga fins al 1736, que és un altre cop el corregidor de Barcelona diu: com us esteu emprenyant, us esteu barallant i no hi ha manera de treure-hi suc, us revoco el privilegi, ni a l'un ni a l'altre. S'ha acabat el privilegi de tenir carnisseria just a l'Esplugues. Això dura dos anys més i el 1738 els jurats d'Esplugues això no ho entenen i renouen de nou l'afer, sostenint contra la qüestió contra un altre cop contra el senyor de Picalquers. No sé què acaba passant, però resulta que al final amb dues parts litigants arriben a un acord i dels dos hostals que hi havia a Esplugues, com els he dit, hi havia dues hostals, en servís només un, i aquest havia de ser el de Picalquers, això sí, a canvi que el senyor de Picalquers pagués un cens al municipi de 50 lliures. I ara ja passem al 1763, que és quan es 1765, que és quan es construeix la carretera reial, l'Aurea Miró. Això és un fet crucial a la nostra història del poble, crucial, perquè és quan s'assenten les bases de la urbanització futura. Es construeix la carretera reial i, aprofitant la vida entesa, el senyor comte de Picalquers compra mitja mujada de terra al senyor de Can Casanovas, que veieu la casa de Can Casanovas, sobre la qual se sosté l'actual monestir de Montsió. I bé, aquest senyor compra, li ven al senyor Bernardí Lluís d'Ardena, comte de Darnius de Picalquers, el 1665 mitja mujada de terra per construir-hi l'hostal, el nou hostal, perquè lògicament carretera nova havia d'haver hostal nou. El barri del Raval perd tota la seva rellevància. Bé, el 1666 el general Marquès de la Mina, intendent del Principat de Catalunya, autoritza construir aquest hostal amb la condició que sigui de 25 a 30 vares castellanes de distància de la carretera. Si fa o no fa, aquesta és la distància que hi ha entre la carretera de l'Aurea Miró i la façana de l'actual Ajuntament. Què passa? És això. És aquesta casa. És aquesta casa. Aquest és l'edifici actual de la nostra casa de la vila, que va ser en el seu moment el nou hostal de Picalquers. Aprofitant això, doncs, a veure, per què són de 25 a 30 vares castellanes? Bé, hem de pensar que estem en l'època de la Il·lustració i en aquesta època qui governa és Carles III, que jo crec que és el primer rei que aplica la Il·lustració a Espanya. I bé, segons les normes higièniques del moment, havia de construir-se amb aquestes característiques. Bé, seguim endavant i ens trobem que, bé, ja que se fa el nou hostal, el comte de Picalquers torna a demanar la facultat privativa per poder tenir aquest hostal, sostenint que el 1706 les seves propietats havien estat confiscades i no seran retornades fins al 1714, al·legant que en el setge de Barcelona del 1706 perdran la documentació que els acreditava poder tenir aquest privilegi, sense que ningú s'hi pogués oposar.
Bé, la qüestió és que quatre dies després el marquès de la Mina, intendent del Principat, dona la concessió a canvi de pagar 10 reals en moneda d'ardits. El 1667 es fa una nova concòrdia entre els batlles d'Esplugues, entre el qual els regidors del nostre poble cedeixen el dret del municipi a canvi de que el comte pagués al municipi 68 lliures l'any. Doncs bé, ara ja ens trobem que després d'haver construït el nou hostal, doncs comencen a urbanitzar-se algunes les cases, no? I així veiem, per exemple, com a Francesc Clota, em sembla que es diu, o ara no recordo el nom, el senyor Clota hi estableix el 1766 el Salvador Cadena. És una casa que està més o menys, doncs, on està Can Cadena, lògicament. Vostès no sé si alguns saben on està la parada del tramvia de Can Clota. Allà es veu una casa, aquella no és la que hi ha al darrere. És la que hi ha al darrere, no ens confonguem, eh? I bé, un dels descendents del Salvador Cadena, el 1771, construeix una casa a prop de l'hostal de Picalquers, que és, jo considero que serà una d'aquestes cases que hi ha a la plaça de Santa Magdalena. I bé, en definitiva, el 1774 és quan se comencen a urbanitzar aquestes cases, i aquest és l'origen de la plaça de Santa Magdalena, no ens enganyem, vull dir, és aquest l'origen. I a part d'aquestes cases també s'edifiquen totes aquestes casetes que hi ha al sector de Sant Llorenç, més o menys en aquesta època. I bé, ara ja ens anem al 1781, la Rosa m'ha dit que corri i jo ja vaig acceleradíssim. Ja ens trobem un document que el va escriure el baró de Maldà, el nostre, que venia aquí a Esplugues i venia a estiuejar i a passar el que diríem, no els caps de setmana, perquè això no ho podem dir, no? però venia a passar-hi dies, no? I diu, i ens parla de la construcció d'un nou camí, i és l'obertura de l'actual carrer del Molí. Aquest camí és el nou camí que porta fins a l'Hospitalet. I diu així: aquí en Esplugues se passa a obrir una carretera ampla d'uns 39 palms des de la vora d'un torrent, immediat a la Torre d'en Clota, així de la nova carretera entre cases i hostal de Picalquers i casa o Torre d'en Negués, qual obra s'ha començat en est dia 12. Segons en aquest llibre, l'aproximació històrica d'Esplugues, ens diu, diu la teoria que és aquest el carrer que s'obre. És aquest. Prova d'això és un document següent en el qual el baró de Maldà ens torna a parlar, que diu, que parla de l'antic camí que portava a l'Hospitalet, que ara veurem on estava, en quant al camí fins a l'Hospitalet, hi havia alguns alts i baixos, voto a Satanàs, que amb lo bastó hom tenia prou feina a no apoyar-se bé d'ell anar-se'n de costelles per allí. És prou graciós el document. El carrer del Molí, ja veiem per què s'urbanitza, no? O per què s'obre. Pues perquè l'antic camí que portava a l'Hospitalet no era un camí gaire recomanable per passejar-hi. Doncs bé, el baró de Maldà continua parlant del creixement del nostre poble i diu: de nou s'acaba de construir una tanca per lo joc de la pilota al començament de la mitja galta. Jo crec que aquest és el carrer de la rectoria, o segons ens diu el llibre, aquest llibre del qual els dic, jo crec que aquest és el llibre el carrer de la rectoria o actual carrer de Montserrat. Crec jo, no ho puc assegurar, O barri de les Espluguetes, cerca de l'hostal de Picalquers, i allí se continua alguna... i continua allí alguna caseta més, i multiplicant-se de dia en dia lo gènere humà. Per tot se fan cases i iglesias noves de major capacitat, i lo mateix amb lo temps se tindrà que engrandir a no fer-se nova la iglesia parroquial d'Esplugues, ja quasi no cabent-hi la gent en dies de festa llevada. Ja ens està dient que l'església gòtica, la qual els he descrit al principi de la xerrada, ja s'està quedant petita, s'haurà de reformar i, com tots sabem, encara haurà de passar pràcticament 80 anys perquè s'hagi de construir el nou temple. Però bé, això ja és cosa d'una altra xerrada. Aviam, a veure, diu que per tot se fan casetes, és evident. Aquí ens diu, evidentment, ens corrobora que es fan casetes per tot i que va creixent la població. I després veurem per què, després veurem com. I un altre document diu: augmentant-se el poble per les casetes que s'enlleixen dintre i a vora de la carretera del Camí Nou. És a dir, que ja ens està dient que aquí a Esplugues havia d'haver hagut una explosió demogràfica molt bèstia, perquè el que estem veient és que s'estan engrandint cases existents i se'n construeixen de noves. És prou interessant. I bé, aquest és un mapa que trobem en aquest llibre, en l'aproximació històrica, i ens delimita
està aplicat sobre el terme municipal de l'any 82, sobre el mapa del 1982, i en els, on estan aquí veiem la carretera, i on estan els punts més grossos són els nous assentaments, són les noves, on estan situades les noves construccions. I bé, veiem que on està la plaça Santa Magdalena, tot allò és tot d'aquest segle, més o menys, sobretot les cases que estan a la banda de muntanya són majoritàriament, algunes d'elles, la gran majoria crec jo, que són totes ja de l'any 1700, a l'últim quart del 1700. I bé, també veiem on estan els puntets més petits són els antics camins. I si em permeten, jo ara em mouré. Com perquè no tanqui res. Aquest és el carrer del Molí, que s'obre a l'any 1781. Però l'antic camí de l'Hospitalet jo crec que és aquest. Perquè segons he consultat en altres mapes de cartogràfics, confirma bastant que aquest primer camí, que és on està el carrer Anselm Clavé, es diu? Sí, a Can Clota, doncs és anar passada per aquí i veiem que va seguint la torrentera i per això ens deia el baró de Maldà que hi ha molts alts i baixos i que és molt fàcil anar-se'n de costelles cap a baix. Molt bé, doncs ara ja anem seguint i ara parlem d'una cosa molt xula i molt interessant que són les festes majors del segle XVIII Esplugues. És apassionant això. I diu, parla de la Diada de Santa Magdalena de l'any 1792. Això és el baró de Maldà, qui ho diu? I diu, amics, quin dia tan celebra per arribar a Esplugues a divertir-se, sent festa de la gloriosa patrona Santa Maria Magdalena, el que menjaria el senyor Capiscol d'Espujol i el seu germà Don Manuel i també el bon marquès amb la seva desempedrada boca, quasi qual la meva. Quantes peres farcides i préssecs sortiren de la taula, quants pans, quants tovallons, culleres, forquilles i ganivets farien servir els convidats a la taula del bon rector d'Esplugues. Quantes tasses a punt per aigua i vi, quantes gerres per al vi i tan exquisit que únicament té aquell amo de casa. Han tret els bancs de l'església per dur-los a la plaça de les Ballades. A la plaça, per a les ballades, començant-se a sentir el nyigui-nyagui dels violins i la viola i el soroll de l'oboè. Vaig arribar-me a la plaça i algun jovent d'ambdós sexes començava a moure's. Els homes estaven de peu i les dones sentades, trobant molta varietat de fisonomies, vestuaris i adornament. I un altre document que aquest parla de la festa del nostre compatró, que és la festa de Sant Mateu, i del 26 de setembre de 1795. I diu així: també la casa consistorial d'Esplugues, gossosa de les paus i també per lo motiu de la festa major, ha acordat fer una vistosa il·luminació fins a tres nits, que comencen en la del 20 de setembre i consecutives 21 i 22, adornant-se el balcó del mig d'una perspectiva transparent amb un parell de columnes així mateix. I a sobre de la capçalera unes lletres de Viva la religió, el rei i la paz. Seguint tota aquesta perspectiva, fanalets de diversos colors en els balcons i finestrals de la golfa. Prou interessant, no? Aquí ens descriu com era com es celebraven les nostres festes majors, que no han canviat des de llavors. Bé, ara ja ens trobem 1795, guerra gran, Espanya entra en guerra contra la França de la Revolució Francesa, i a Esplugues passen coses, com per exemple, que no ens diu el dia, però podem dir que el baró de Maldà ens diu: han comparegut a quarts de 10 del matí a Esplugues un batalló de més de 500 homes, déu-n'hi-do per un poble tan petit. Milicians de Sevilla amb el seu comandant i dues banderes. Després d'avisar, el regidor s'ha anat a allotjar a les cases del poble. Havent-me tocat a la torre d'Esplugues 50 homes, 50 a la torre d'en Clota, 50 a la d'en Ros, i seguint, déu-n'hi-do, el que haurien de patir els nostres convidatants ara fa 200 anys. Ja els hi dic jo. Bé, un altre document que parla més o menys de lo mateix diu: entre Castelldefels i Montjuïc, també del 1795, entre Castelldefels i Montjuïc es veien a l'alta mar sis naus de guerra espanyoles amb totes les veles. Es pensa que seran les que han sortit de Cartagena per emportar-se tota la tropa de milicians de Sevilla que tenim a Esplugues i que ja han provocat i provoquen més d'un perjudici en el robatori d'animals de llana. Ja han baramat alguna vinya i despullat alguna figuera. I la gent no els hi sabrà gens de greu que marxin a les seves terres. I com més de pressa millor, per lo gravosos que són els allotjaments de tropes a los pobles de per aquí. Prou explícit. Bé, i ara ja ens n'anem... Bueno, això és un mapa d'Esplugues de l'any 1803. Mapa preciós. Preciós. A mi m'encanta aquest mapa. És una ampliació cartogràfica d'un plànol de Barcelona. Bueno, de tot el pla de Barcelona i part del Baix Llobregat.
A veure, els he de dir que no he pogut portar tots els plànols, aquests plànols en gran perquè no m'hi cabien a l'ordinador, bàsicament perquè l'ordinador no me'ls acceptava. No me'ls acceptava. O sigui, ara ja els demano disculpes per això. Però bé, bueno, ens trobem a la Guerra del Francès. Què va passar a la Guerra del Francès al nostre poble? Doncs van passar-hi cosetes, van passar-hi unes quantes, a més. I anirem més a pressa, encara anirem més a pressa, Rosa. No pateixis que vaig corrent jo ja. Ja estem acabant. Ja estem acabant. No patiu, no patiu, no patiu, no patiu. 10 minuts. 10 minuts, perfecte. Molt bé. Que he d'anar corrents perquè... Has d'acabar la, no trenc... la guerra en 10 minuts. Molt bé, doncs jo acabo la guerra en 10 minuts, no patiu. No riguin, és veritat, eh? Molt bé, ara ens posem en un context de la desfeta del Bruc per part francesa. Ja ens n'anem directament allà perquè si hem de començar a explicar això, vull dir, no acabarem mai. Doncs mira, la desfeta francesa al Bruc, això passa el dia 4 de juny i cap al el dia 9 de juny hi ha un document... Ah, hòstia, és que no puc... hem de córrer, eh? Hem de córrer molt. No, no. Bueno, aquestes són les cases que es van reformant, no? Com deia, el castell de Picalquers, enderrocat com a conseqüència del desenllaç de la Guerra de Successió. Aquest és el dibuix ideal del 1640. I aquest, aquesta és la fotografia de la Torre dels Lleons actual. Com veiem, era això. Can Cortada es reforma, a Can Clot, això ja ho he dit. Can Pi s'amplia el 1728. La Cala Estudant està construïda o reformada? No ho puc dir, però... la llinda del rellotge de sol diu 1761, Casa Fàbregas. Les obres realitzades el 1731 canvien la fesonomia de la façana i primitiva i posteriorment se li afegeixen els cossos laterals que li donen l'aspecte actual. I això és l'estadística demogràfica d'Esplugues durant el segle XVIII. Veiem que el 1705 tenim 120 habitants i el 1804 620. Es multiplica per 6, pràcticament. És molt bèstia. Aquí hi ha una explosió demogràfica bestial, aquests Esplugues. Està en context, en tota Europa, a Europa passa això. Bé, ara sí que ja ens anem a la Guerra del Francès i acabem la guerra en 7 minuts. Bueno, com anava dient, la desfeta del Bruc... Sí, no, ja vaig. La desfeta del Bruc és el dia 4 de juny i el dia 9 de juny, segons deia el llibre de rebuts de Campí, deia així, Guerra del Francès. La tarda del dia 9 de juny de l'any 1808. Els francesos anaven per aquesta carretera d'Esplugues com a rabiosos ja per la reculada del Bruc. Ja perquè el poble estava alçat en massa contra ells, en aquesta població uns veïns mataren un ordenança francès al pont de Can Clota. Prengueren los cavalls i mataren els soldats francesos d'un piquet que hi havia a l'hostal. Això és ja el nou hostal, a l'actual casa de la vila. Mataren un sentinella al pont de la Riereta, jo suposo que aquest pont deu ser el pont d'Esplugues, crec jo, però no ho puc assegurar. Diu, no ho és. Diu que no? Perfecte. Doncs m'acabes de suplantar un dubte. Perfecte. Quin era? Digue-li. Quin era? Carrer Riereta. Perfecte, moltes gràcies. És un detall que em faltava. Perfecte, perfecte. Veus? No t'iràs nunca a dormir sense saber alguna cosa. Bé, i de les cases dites del rector. També tiraven. I en fi, de totes parts del poble els escopetejaven. Doncs bé, resulta que sí, que els veïns d'Esplugues doncs, havien convingut rebre trets a tots els francesos que passessin pel poble. Ara tenim documentat un altre fet que passa concretament entre el dia 9 i dia 10 de juny del 1808. I això... també hi ha una casa, ara els hi ensenyaré una casa, en la qual succeeix un fet. Bé, en la dita tarda va pujar una divisió de tropes de Barcelona i des de la carretera tiraren los francesos un tiro al masover de la Casa Nova i d'en Capella de dit Gervasi Xacó o el Xaconet i l'oferiren mortalment. Truquen a casa de la Pubilla Casas i obligaren a obrir el masover que estava amb la seva família a dalt de les golfes. De prompte li pegaren un cop de sabre al braç i després dos tiros al cap, queden difunt. Mataren també el pobre Celoni. A l'endemà, dia 10, maten l'Espardanyer i després el Sastre Cabrera i pegaren foc a les cases d'aquell carrer. L'Espardanyer, mentre li obria la porta, li pegaren un tiro al cap, caient mortalment ferit, arrossegant-se fins als fogons. Aleshores pugen dalt on hi havia el gavatx i la seva muller. Els assassinaren i cremaren a ells junt amb la màrfaga del llit. Molt bèstia, molt bèstia. Però evidentment és lògic perquè si els espluguins els rebem a trets, és lògic que ells després se n'entornin. És evident. Bé, aquí, això és aquest document que ara els hi parlo, no el llegirem perquè diu el mateix que l'anterior. El que passa és que és un document que va escriure un espluguí de l'època, però el que jo em quedo és el dibuix de amb la fotografia de la casa. Aquesta fotografia és Cal Terrisser, que devia ser la casa de l'Espardanyer, que devia ser la primera casa que trobaren els francesos, la qual van cremar i van saquejar i van cometre aquest crim tan greu, no? Aquesta casa, l'any 1982, tinc constància que encara existia. Ara ja no. Allà ara ja ho deu haver-hi l'hostal Lami.
Més o menys, hi ha aquests edificis. Això m'ho va dir el senyor Joan Puiggròs. Gràcies, Joan, per aquest detall. I bé, ara ja ens n'anem directament a un altre lloc, que és Sant Pere Màrtir. Allà van passar coses. Allà, evidentment, és un punt estratègic importantíssim en tots els setges i en totes les guerres. I, a veure, per controlar el pla de Barcelona i el pla del Baix Llobregat, has d'anar a Sant Pere Màrtir per fer-ho, no? Doncs bé, un document que relata el que va succeir durant aquests dies allà diu: els francesos, per veure la llum que els sometents i miquelets que contínuament els hostilitzaven, el dia 10 de juny de 1808 varen apoderar-se de la muntanya i capella de Sant Pere Màrtir. El guerriller Josep Manso, a principi de la seva gloriosa lluita, el dia 12 del mateix juny, el sorprengué fent-los 25 presoners. Ocupada novament la torre, novament la muntanya per l'enemic, en 26 de juliol, uns 1.200 miquelets tornen a provar de treure'ls, però no pogueren aconseguir-ho per haver arribat de Barcelona 3.000 gavatxos de reforç. A primers d'agost, la tropa espanyola amb miquelets i sometents es cometen de nou l'enemic, que tampoc pogueren treure'l. Si bé li causaren baixes d'importància, el que motivà una forta indignació, saquejant, robant l'església i cases de Vallvidrera. La nit del 24 de setembre, durant una forta tempesta, un senyal del cel, dic jo, crec jo, durant una forta tempesta, caigué una centella a la capella d'aquesta muntanya, incendiant el polvorí i d'altres coses que hi havia, però no la imatge de Sant Pere Màrtir, que havia estat portada abans a Can Fatxó de Sant Just, derruint l'edifici i quedant cremats i soterrats en les ruïnes. Un oficial, un sergent i de més tropa, morint-hi uns 84 homes. En sitiar a Barcelona, en 19 de novembre, el general Joan Maria Vives, amb tropes catalanes, feu rendir abans la tropa francesa d'aquesta muntanya, on va capturar 105 homes, amb la bateria de canons i provisions de boca de guerra. Durant aquest setge, es sitiaren les tropes d'infanteria i de cavalleria catalanes, les tropes d'infanteria i cavalleria catalanes a Sarrià, Esplugues i altres pobles de l'entorn de Barcelona, no poguent-se'n apoderar per ineptitud de l'al·ludit general Vives. Els darrers de desembre del 1808, del mateix 1808, foren saquejats, robats, assassinats veïns i esglésies d'Esplugues, Sants, Sarrià i altres pobles del Pla de Barcelona. I ara ja, per acabar, els diré. El 1713, un general que se'n deia Suchet va fer fortificacions a Sant Pere, a Màrtir, a Esplugues, però al cap d'un mes les desfà i se'n torna. Cap al febrer, ja ve l'exèrcit castellà o exèrcit espanyol per entrar triomfalment a Barcelona, segons diuen les cròniques, per entrar triomfalment a Barcelona amb la imatge o el retrat de Ferran VII. I amb això finalitzem una xerrada que està feta més amb el cor i l'ànima que no pas amb l'intel·lecte. Moltes gràcies. Imatges de Sant Pere Màrtir, eh?